Benvinguts als espectadors de YouTube d'aquest Campionat de Catalunya de Precisió, aquí a la localitat d'Alforja. Hem de donar les gràcies a la Federació Aèria Catalana, al Club a l'Aire i a l'Ajuntament d'Alforja, així com sponsors, amics i pilots que estan aquí per participar en aquest campionat. S'han venut totes les entrades per poder veure aquest campionat. Tenim 3.500 espectadors, estan darrere, no els veieu, estan tots aquí amb les seves mesures de seguretat. Ja estem al mig de la primera ronda de 4. Han de fer 4 vols, no sé si ho veieu, 4 aterratges aquí en aquesta lona blanca on hi ha una diana al mig i la suma de la distància, el que tingui menys guanyarà. I aquí tenim el Xavi Segura que s'ha passat de llarg, però bueno, això són coses que passen. A la seva 777 deck, va molt bé, molt bé. Bueno, sobre 3 metres, molt bé la... I bé, ha passat la porta i li donaran els seus 20 centímetres de bonificació. I aquí tenim la diana del Jaume Fornós. Bueno, Maxi se ha quedado un poco fuera, pero ganará sus... Uy, no. Y ahora entra el piloto local, Chechu Martínez Rojano, piloto experimentado. Bueno, planeo final para Chechu Martínez Rojano. Esos bombolletes al final. Bueno, aproximadament 2 metres i 20 centímetres. Els últims girs per Joan Costa. Bueno, s'ha quedat una mica curt amb la Ikuma lleugera. I bueno, decidiran els jutges si amb aquesta s'ha passat la porta o no. Aquí tenim l'Enric Sánchez fent els últims girs. Us recordem que els pilots tenen 2 sistemes per calcular la distància i una és augímetro i l'altre és a dedímetro, treure el dit per la finestra i mirar el vent. I uns 3 metres aproximadament, molt bé per l'Enric Sánchez. Bueno, aquí tenim l'Enric Bax fent l'última aproximació i es passa de llarg. Llàstima. Té temps encara de recuperar, no us preocupeu. Bueno, veient com t'ha anat el primer aterratge, quin pronòstic veus pel tema de resultat o com veus les teves possibilitats per quedar campió? Mira, si el temps ens deixa fer fins a 4 salts, penso millorar-ho. I ara m'he quedat curt, hem fet el primer, hem pres les mides i mirem dels propers superar-ho. Bueno, doncs moltes gràcies a l'Aleix Boada pel següent vol. Ja han acabat tots els primers i us recordem que el líder és l'Albert Cantenys, que és l'únic pilot que ha fet diana, i ara comença la segona ronda.
Àlex Navarro. Qui no el conegui és un famós youtuber de parapent. Podeu veure els seus vídeos de les seves aventures. Àlex Navarro. Canal de YouTube. Com te trobes aquí? És el teu primer campionat? Sí, la veritat és que sí, em trobo una mica perdut, perquè no tinc gaire experiència, però bueno, esperem fer-ho millor ara. Aviam. Quin ha sigut el teu entrenament per preparar aquest campionat? M'han dit que has estat molt temps, perquè fa temps que no treus vídeos al YouTube, perquè has estat preparant aquest campionat. Així que, quin tipus d'entrenament específic has fet per preparar aquest campionat de Catalunya? Pues la veritat és que sí, que he estat bastant temps apartat, mentalitzant-me, i bueno, espero, no sé, no hi ha cap secret, com fa tothom més o menys, no sé. Bueno, no vol dir, ja ho sé, no ho diré, després ho explicarem, l'entrenament secret que ha seguit l'Àlex Navarro. Esperem que tinguis més sort als següents aterratges i d'aquí a millorar. Vinga, gràcies a tots. Aquí tenim el Quim fora de competició intentant la Diana i ja estaria al pòdium. No sé per què no s'ha apuntat. Xavi Líria, actor, influencer, cantant, coreògraf. Todólogo. Recordem que el Xavi Líria
Actualment és el tercer classificat, no li volem ficar pressió, el deixarem tranquil perquè aterri i es concentri en el planeig final. Molt bé, Xavi Líria, que amb aquesta diana de menys d'un metre agafa opcions per ser campió de Catalunya. Bueno, aquí tenim el Xavi Líria per fer una entrevista. Per ara és el primer classificat després de la segona ronda. En el Campionat d'Espanya n'és de tapat, però aquí ja me sembla que tothom te coneix. Sí, s'ha de ser una miqueta més discret, ja saps. Vas causar bastanta afició a la meva persona i ara he d'anar al tanto, Sí, mascareta, que et tapa fins als ulls, el casco tapat així, perquè si no se me tiran al cuello. Bueno, ara tenim a la teva companya que està a punt de fer la seva diana, sobre 4 metres i va pels seus 10 centímetres 20 centímetres de bonificació. Gràcies al Xavi Líria. Després t'acabarem d'entrevistar. La Jessica abans s'ha quedat curta, ara s'ha quedat llarga. Com veieu, els que tenen parapents de més rendiment tenen que fer l'aproximació més lluny i tot i així els hi costa. Però aquí tenim el Miquel Villarta, que s'ha passat de llarg. Ja tenim el Marc Teixer fent els últims girs. L'anterior diana no l'he sortit gaire bé. Ha fet més de 4 metres i no ha pogut passar per la porta. A veure aquesta vegada com se li dona. Com veieu, un desplegament excepcional de la Federació Aèria Catalana, del Club a l'Aire, 3 jutges internacionals, speaker que m'han donat un paston, un bon sou, i aquí tenim el Marc Teixer. Marc Teixer, que ja diu que no, que es passa de llarg. Evidentment el vent canviant fa que costi molt calcular per fer la diana. Jordi Massaller, amb la seva Ikuma, intentant frenar la vela per fer diana. I molt bé pel Jordi Massaller aquesta segona diana, que s'haurà quedat a menys d'un metre i guanya els 20 centímetres de bonificació. Recordem que Juanma García és un emprenedor, és el que va inventar el Tinder i això li ha permès disfrutar d'una vida de luxes amb els parapents que ha volgut, i gràcies a ell al món hi ha moltes parelles i molts naixements. I aquí tenim el Juanma a la seva Queen 2, que es queda a 3 metres, molt bé pel Juanma, i als seus 20 centímetres, i agraïm-li les seves aplicacions. I el que tingui menys distància és el nou campió de Catalunya. Ja tenim aquí el Joan Enric fent l'aproximació final. El deixem que es concentri. Ole, aquesta diana per part del Joan Enric i els seus 20 centímetres de regal de bonificació. Diana patrocinada per la Xurrera d'Alforja. Últims girs per el Máximo Vela, que farà la seva el segon aterratge.
Bueno, bon aterratge del Máximo Vela. I ara tenim el pilot local Xavi Segura, bueno, el Juanjo Serrano també és pilot local del Club a l'aire, a punt d'aterrar amb la seva Nibiuk Hook, Juanjo Serrano. Juanjo Serrano, molt bé aquest aterratge, menys de 2 metres, i ara vol els seus 20 centímetres de bonificació. Xavi Segura, amb la seva parapent de competició, necessita fer una aproximació més llunyana, més dificultosa, però bueno, ahí està, competint. Es passa de llarg, Xavi Segura. Mala sort pel pilot local. I aquí tenim el Jaume Fornós, pilot d'Alforja. Bueno, mala sort pel Jaume Fornós, el vent li ha fet una mala jugada i no ha pogut arribar a la diana. Això farà que s'igualin una mica les coses i que els demés pilots tinguin alguna oportunitat, ja que el Jaume és el màxim favorit. Aquí tenim la Sara Icar, ara amb vent lateral que els dificulta molt l'aterratge. Vent lateral fa que el camp, en lloc d'aterrar a lo llarg, han d'aterrar l'amp, dificulta molt la capacitat de fer els càlculs a ojímetro i a dedímetro de la diana. Recordem, diana esponsoritzada per la Diana Xurrera d'Alforja. Bueno, s'ha quedat a prop de la diana de la Sara Icar i ara va pels seus 20 centímetres de bonificació. Ah no, 10, perdó, 10. Bueno, aquí tenim el Chechu a punt de fer l'aproximació. Ara fer diana és molt complicat amb aquest vent lateral, però aquests pilots són els millors pilots de Catalunya, experts. Metres finals pel Chechu Martínez Rojano, que bueno, alguna cosa més de 3 metres, molt bé pel Chechu, que vol els seus 20 centímetres de bonificació. Molt important aquests 20 centímetres, Pilot que té un aterratge privat a casa seva, on pot entrenar les seves habilitats d'aterratge i precisió.
Bueno, tenim aquí la Sara Icar, però abans mirarem l'aterratge. A veure Cantenys. Bueno, algo més de 3 metres, que per ara és possible que vagi entre primer i segon. Bueno, la Sara és la companya de l'Albert Cantens, que també participa, una de les 3 fèmines que tenim aquí. Us heu preparat d'alguna manera en especial per aquest campionat de Catalunya? Portem tot l'any pujant a Montserrat caminant i aterrant al jardí de casa. Bé, l'Albert Cantens i la Sara Icar són del Bruc i són uns experts aventurers que estan tot el dia pujant a Montserrat per entrenar. Per què? Perquè no volen utilitzar cap vehicle motoritzat. Perquè no n'hi ha cap que pugi. Molt bé. Després els preguntarem coses a veure com queda la classificació. Els farem més preguntes d'aquestes i, bueno, per ara els hi va bé, Per ara els hi va bé als dos. Quasi Diana, ara intenta fer els 20 centímetres que els jutges decidiran si li donen o no, perquè ella ha passat la porta però el parapet no. Us recordem, SMS al 3040, jutges sí, si volem que li donen la bonificació, jutges no, la bonificació no li donem, que els dificulta l'aterratge. A veure com li va a l'Eric Bach en aquest segon aterratge. Bueno, l'Eric Bach s'ha quedat a uns 4 metres i ara va per la seva bonificació. Us recordem que per l'Enric Sánchez tenim obert l'SMS, jutges sí, jutges no. Bueno, ja tenim en planeig final el Joan Costa, pilot que entrena a Bellmunt, a Torelló, Sant Pere de Torelló, gran aficionat a l'escalèstric i molt bé aquesta Diana, Joan Costa, Diana que la costa al liderat de la classificació i que té els seus 20 centímetres de bonificació. A Miquel Escoda fent els últims girs, preparat per fer el seu segon aterratge. Bueno, s'ha passat de llarg el Miquel Escoda, però aconseguirà els seus 20 centímetres de bonificació. Bueno, s'ha quedat una mica curt, ha frenat una mica massa i ara intenta els seus 20 centímetres de bonificació. Tenim l'Àlex Navarro. Bueno, sobre 3 metres, però com ha caigut de... Com ha tocat la cadira, ha tocat al terra. Ara analitzarem les imatges del VAR per quina puntuació, si té bonificació o no. Bueno, tenim aquí a l'Enric Sánchez, pilot d'Arbúcies.
Què t'assembla el desplegament de la Federació Aèria Catalana, aquest salt qualitatiu en l'organització del campionat de precisió? Pues molt bé, molt bé. És una cosa que no estic habituat i realment és espectacular. Molt bé. Bueno, els que no veieu, perquè vosaltres solament veieu una càmera, després intentarem girar la càmera perquè veieu tot. Tenim aquí un tinglau aquí amb informàtica, amb retransmissió, en directe, cosa que no s'havia vist en cap campionat. Bueno, com es presenta aquest campionat després de 2 vols? Com tenim les teves possibilitats per fer podi? Bé, hi ha gent més experimentada que jo, crec, amb el tema de la precisió, però bueno, és molt bé, l'Open ens acompanya, és relativament fàcil entrar al camp, que ja és important, i arribar a la diana, pues, allò que digui, si tens una mica de sort, pues, hi arribes, i si no, pues, no ho fas, es diu així. Bueno, moltes gràcies, Enric. Molta sort als 2 salts que queden per la competició i ens veiem a l'aire. Bueno, tenim a l'Aleix Navarro, youtuber, ja el tenim aquí preparat i d'això sortirà un vídeo, no? Espero que sí, aviam què és el que surt. Ja ho sabeu, Aleix Navarro, canal de YouTube. I com se presenta la classificació després de 2 vols i 2 aterratges? De moment bastant xunga. No sé, a veure si aquest tercer vol el faig millor i puc fer alguna més, però de moment no gaire bé. Bueno, ha tingut una mica de mala sort l'Aleix, però bueno, tindrem el vídeo. Aquest vídeo és important, impressionant. Gràcies, Aleix. I ens veiem al tercer aterratge. De salvació. I després tenim una vela blanca i vermella, que és el Maxi Vela, seguit del Joan Enric Aparicio. Per ara s'apropa Sara Aikar. Sara Aikar fent els últims giros. Ara el vent el tenen bastant calmat. Molt... Sara Aikar, molt bé, 1,5 metres. Maxi Vela, que vol guanyar els seus 10 centímetres, ja que ha aterrat fora de la diana. Mala sort per aquest pilot. Joan Enric Aparicio és el segon a aterrar. A veure els tècnics quan es recomposin de la desconnexió repassarem la classificació. Joan Enric Aparicio en planeig final, ficant la seva zona geo en màxim planeig, però s'ha quedat una mica curt i intenta guanyar els seus 10 centímetres de bonificació. Chechu, amb els seus últims girs, aprofitant el rendiment de la seva Skywalk Tequila. Atenció, Chechu. Chechu es quedarà menys de 2 metres, molt bé aquesta diana del pilot local Chechu Martínez Rojano. I ara tenim a la gran estrella, Xavi Segura, amb la seva Zoneceno vela de competició, un dels favorits del campionat. Xavi Segura fent els últims girs, ara el vent quasi no en tenen, això els ajuda a
a calcular bé. I ja tenim els giros finals. El pilot Xavi Segura. Bueno, s'ha passat de llarg el pilot Xavi Segura, però té els 10 centímetres de bonificació. Aquí tenim l'Air Design Ball del Jaume Fornós fent els últims giros. Veureu que la tècnica del Jaume Fornós és una tècnica molt precisa, no fa grans moviments dels seus braços i d'una gran precisió. Això és el que té volar amb biplaça habitualment. Bueno, aquí tenim la diana del Jaume Fornós, principal favorit ara sí que realment, a no ser que els rivals n'hi facin alguna, si el següent aterratge el fa igual de bé, serà el nou campió de Catalunya. Però bueno, esperarem. Ara tenim a l'Albert Cantenys, que l'anterior l'ha fet una diana. Veureu que l'Albert Cantenys és volador del Bruc, de l'equip del Club de Malloles. Utilitza una tècnica, ja veureu, la tècnica del Buda. És una nova tècnica d'aterratge. Ja veureu quan comenci a aterrar, veureu, identificareu la tècnica de Buda. Aquí tenim el pilot Albert Cantenys fent els últims girs i ja tenim un pilot a l'aire que és el Joan Costa. Però ara ens centrarem en l'Albert Cantenys i la seva tècnica de El Buda. Mireu la precisió de frenar, de no deixar córrer la vela per intentar arribar amb l'alçada adequada. I ara solta el parapent. I atenció, diana d'Albert Cantenys. L'Albert Cantenys també amb el Jaume Fornós, grans candidats a guanyar. I ara m'ha deixat en ridícul. No ha fet la postura del Buda. Bueno, Joan Costa, molt bé aquesta diana. Joan Costa també, que ja en porta dues dianes i un fa, jo crec, així que es ficarà també a prop dels 3 primers. Tenim l'Enric Sánchez, que no ens l'havíem deixat, fent la seva aproximació. I una diana, molt bé aquesta diana de l'Enric Sánchez de la primera al seu tercer vol. Diana sponsoritzada per la xurrera del Forja. Bueno, un metro, una mica menys d'un metre per al Juanma García, que ha fet una demostració de lo que és treure els peus a l'últim moment. Bueno, la Jessica s'ha passat de llarg. Ja
Joan Enric Aparicio del Club a l'Aire. Hi ha una disputa també entre clubs. Bueno, s'ha passat de llarg, no gaire lluny, i els 20 centímetres, bueno, 10 centímetres de bonificació. Jutges sí, jutges no. Xavi Segura, bonificació o no? També hem de recordar que hi ha una classificació per clubs. El que passa és que bueno, hi ha dos clubs que ho tenen molt bé, que són la vela lleugera de Skywolf. Aquí tenim en planeig final Chechu Martínez Rojano i una Diana per al Chechu. Veurem la classificació com li va. Mentre aterra el Maxi, sentarem aquí al Xavi Líria. Vinga, recordem Albert Cantells. Albert Cantells és el pilot que està al fons, no el veieu. Si l'Albert Cantells fa diana i passa la porta, és el campió de Catalunya. Si no, el que està a la cadira del patiment serà el nou campió de Catalunya. Recordem, és oficiós. Fa falta que els jutges revisin el bar. A veure, Xavi, això de que l'Albert Cantells està a punt d'aterrar, pot aterrar la diana o pot aterrar aquí? Si veu que no arriba, doncs... Què és això de... Com està això? Això de poder ser campió de Catalunya? Pensa... ¿Qué es el premio? ¿Cuántos millones son? Un millón. Va, poco. A ver, para el sueldo de un actor, ¿qué es eso? O sea... Bueno, s'està apropant l'Albert Cantells. En aquests moments que estàs sentint a dins, pensa que no pots anar al lavabo, no pots anar a cap lloc. Què estàs pensant en aquest moment? A qui vols dedicar si guanyes? Bueno, encara no ho dediques a ningú. Què penses ara? La veritat és que estic en blanc ara mateix, No penso en res. Que el destino marque suerte. Bueno, recordem que el Xavi Líria, per qui no ho sàpigui, és del fondo. A veure, és de la grada del fondo. El Xavi Líria és un actor, cantant i coreògraf molt famós. Demaneu-li autògrafs a l'acabar perquè serà campió de Catalunya i és... No, l'Albert encara està lluny, no et preocupis. No et preocupis. Sí, el farem cantar. Bueno, recordem que encara que ara aterri, jo sé, se'n vagi cap allà, després ha de revisar el bar. Els jutges, en funció dels pernils que arribin, al bar repassen i revisen. Bueno, Albert Cantells s'està apropant. No, que no pots girar-te. No pots mirar. Jo et dic ara el que està. Està lluny, no et preocupis. Atenció, no volem ficar pressió, L'Albert Cantells, quan estigui a prop ens callarem, no volem ficar pressió, però... Qui serà el nou campió de Catalunya? L'Albert Cantells. Recordeu, SMS al 3040, guanyador Cantells o guanyador Líria. Bueno, està frenant, està calculant la seva distància i ara el deixarem tranquil a l'Albert Cantells en silenci. Bueno, ja tenim nou campió de Catalunya, que és el Xavi Líria! Xavi Líria, campió de Catalunya, no ha pogut ser. Albert Cantells s'ha quedat a prop, s'ha quedat a 2 metres, que té opcions al podi, però nou campió de Catalunya, Xavi Líria. Ja tenim clar que
el guanyador, el campió de Catalunya a falta de revisió per part dels jutges i d'uns quants pernils de Soborno, Xavi Lira, campió de Catalunya. Bueno, aquí tenim a l'Aleix Boada amb la seva Ikuma recient estrenada, parapent ideal per fer hike and fly. Que estàs content pel teu pare? Sí, Que volaràs algun dia? no ho sé, Vindràs a competir aquí a Fedianes. no ho sé. Per a tu t'agradaria? Sí, Estudiar a tu pare, vull un parapent i vull competir. vale. Espera, aquí ara, di-li fort, que ho sent. Papa, vull un parapent i vull competir. Molt bé. Bueno, ara quan arribi li repassarem això, ¿vale? Vinga. Bueno, l'Aleix Navarro a punt d'aterrar. Recordeu, youtuber. Bueno, ja ha passat per la porta, 20 centímetres, 10 centímetres de bonificació. Bueno, bon aterratge del Jaume Fornós, que ara els jutges mediran 3 metres i algo. Segons càlculs oficiosos, es col·loca quart, però hi ha pilots amb opcions d'avançar-lo. Fent l'aproximació, els últims girs del seu campionat, un campionat que ha sortit molt bé. Tot i que la meteo no era molt favorable, s'han pogut fer els 4 vols previstos. La meteo ens ha respectat. Està a punt de fer-se fos, però ha donat temps de fer tot el campionat. Bueno, l'Eric... Bueno, a prop ha quedat uns 4 metres, passa per la porta i li donen la bonificació de 20 centímetres. Bueno, aquí està arribant el Miquel Escoda. Ui, potser es passa de llarg. Ui, que es passa de llarg, que es passa de llarg. Bueno, Miquel Escoda se'n va. On se'n va a aterrar? A Manresa. Molt bé, Manresa s'ha anat a aterrar. Bueno, tenim al Enric Sánchez, que provarà de fer l'aterratge al revés. Atenció amb aquest últim aterratge, al revés. Atenció. I a 1 metre, Diana, l'Enric Sánchez aterrant al revés. Vale, ja està, ara estem ubicats, estem en streaming, en directe, amb 3 milions de seguidors, com diu l'Òscar. Bueno, com anava dient, moltes gràcies a tot l'equip de l'organització, que ho ha fet estupendo, als jutges, als xòfers, a l'equip tècnic que ha fet possible l'streaming i que tot això rugi bé a nivell informàtic. També donar gràcies a l'equip de la Xurrera que ha fet possible que aquí la gent estigui còmoda i que pugui consumir. Donar les gràcies a l'Ajuntament d'Alforja, al senyor alcalde, a Juanjo, que ens ha ajudat molt, ens ha netat el terreno, ens ha donat la llum, o sigui que moltes gràcies a l'Ajuntament d'Alforja. I bueno, i ja està, anem per feina, que se va la llum. Sí. A veure, Malloles al pòdium, tercers. Hi ha hagut error aquí en la suma de puntuacions. Una reclamació a última hora ho ha fet canviar tot. L'Albert Cantenys i la Sara
que l'han tret el pòdium a Gratanúvols. Ho sento, Gratanúvols, ho sento. Heu notat la mel, teniu la mel als llavis. Vale, llavors, ara sí. En segona posició a l'aire. Vinga. En primera posició, Aliot. Vinga, Aliot. Vinga, bé, ara sí. Demano disculpes a Gratanúvols, ho sento. Tampoc és correcte perquè ells dos han quedat molt millor que qualsevol dels altres dos. No, però la votació és el que suma. La puntuació no... Són els dos millors. No, que no és això. No és això, és la puntuació que tinguis. Mira. Recorda que... ¿Ves? Ahí hay funciones. ¿Las medallas las tienes? ¿Sí? ¿Las tienes? ¿Son estas? No baixeu, no baixeu. Juanjo. A veure, alcalde, Juanjo, que lliures aquí les medalles dels guanyadors. Vinga, aquí, el tercer. Aquí està el tercer. Ah, bueno, aquí. Bronze, aquí. Vinga. Molt bé. Vinga, ara sí. Vinga. Molt bé, enhorabona. Vale. Ara anem a les guanyadores fèmines. Tercera classificada, Jessica. Jessica, que és del Club Aliot, un dels clubs més potents de Catalunya, que capta els millors pilots de Catalunya i del món, podríem dir. Segona classificada, Mònica. També de l'Aliot, és que ho abarca tot, Aliot, tio. Té un empresari potent, un pilot potent, unes fèmines potentes. Vinga, i la primera guanyadora campiona de Catalunya. Sara! Vinga. Juanjo. Vinga, farà lliurament Juanjo. Vinga, un aplaudiment. Molt bé. Molt bé, felicitats. Guanyadora Malloles, de l'equip Malloles. No, que se canvien d'equip. Molt bé. Hòstia! Això no aguanta, això no aguanta. Ha sortit rara, Aquest pòdium és com una trampa, una trampa mortal. No sé jo. A veure, que vingui aquí el responsable del pòdium. On està? A veure, s'ha amagat. A veure... No, necessita... És de prova, ja pel Mundial ja el farem bé. Bueno, vinga, anem als supercampions. Vinga, tercer classificat. Albert Cantenys. De Malloles. A ver, poc a poc. Poquita, ahí que aguante. Peu en cada extrem.
en cada extrem. Ai, poc a poc. Hòstia! Bueno, darrere, posa't darrere. Da igual. Posa't darrere. Ai, molt bé. Vinga, segon classificat. De les terres llunyanes de Girona, Joan Costa. El Puig de Frou. A veure, a poc. Ahí el test. Molt bé, vinga. Bueno, l'has guanyat, l'has tret un cap, l'has tret, mira, segona posició. Vinga, i el supercampió del campió de... Xavier Líria. Aliot està tot arreu. Vinga, Òscar, on està l'Òscar? Òscar, vine cap aquí, vine. Medalles. Vinga, que lliura l'alcalde, Juanjo. Vale, i aquí posarem al pòdium, no a dalt, no el posarem a dalt. A l'Òscar Falcón, que sense ell tot això té un altre color i gràcies a ell l'ha donat un color molt fort i molt viu i ho ha fet molt bé. Llavors, no el farem pujar aquí dalt, però sí que el farem seure aquí al davant. Vinga, Òscar, molt bé, vinga. Molt bé, Òscar. Gràcies. Molt bé. Bueno, senyors, senyores, senyories, públic, moltes gràcies a tots i fins la propera.